Seguim parlant d'educació, perquè la Generalitat ha entregat 6 premis de recerca jove a diferents alumnes i instituts del Vallès Oriental. En un acte a Barcelona s'ha reconegut la feina de Maria Ramal, de l'Escola Pia de Granollers, per un treball sobre el biogàs. En el mateix acte també s'ha reconegut el treball de Mireia Turón i Sònia Villalba de l'Institut Manolo Hugué de Caldes de Montbui, en aquest cas per una recerca sobre la visió. Entre els premiats de la comarca també hi ha Oriol Closa de l'Institut Giola de Llinars i Maria de la Cruz i Sònia Fernández de l'Escola Sant Gervasi de Mollet del Vallès. Els Premis de Recerca Jove han distingit a 96 estudiants de tercer i quart d'ESO, batxillerat i cicles formatius de grau superior i mitjà.